Bé, bon dia a totes i a tots. Gràcies per la vostra presència i connexió en nom del Consell de Treball Econòmic i Social de Catalunya. Avui inaugurem canal YouTube, per tant, una petita fita històrica. Per tant, també començant per agrair els serveis tècnics de la casa i a tot l'equip de professionals que estan al darrere de tota la possibilitat de fer-ho possible. Avui, com saben, presentem l'informe L'estoc de capital a Catalunya, el paper de la inversió pública i l'oportunitat del fons Next Generation. Un informe resultat d'un treball exhaustiu i compacte elaborat pel nostre gabinet econòmic i per ells i les representants de tots els grups i organitzacions que conformen i fan possible el nostre Consell. M'acompanya a la taula el conseller ponent d'aquest informe, Ricard Bellera i Kirchhoff, membre de la Comissió Executiva del CETESC, coordinador de la Comissió Obrera Nacional de Catalunya, el CETES, el Consell i secretari de Treball i Economia del sindicat. També vull saludar expressament la presència de la senyora Natàlia Mas i Guix, secretària d'Economia del Govern de la Generalitat i persona a la qual li agraïm perquè ha participat com a compareixent en el grup de treball de l'informe i també per ser present avui a la sala. I com no, una salutació i un agraïment en nom del Consell i del meu propi per la seva connexió en la presentació d'aquest informe, primer d'una nova etapa d'aquesta institució, del vicepresident en funcions de president d'Economia i Hisenda del Govern de la Generalitat de Catalunya, el senyor Pere Aragonès i García. A ell li cedeixo la paraula perquè intervingui. Endavant, senyor Aragonès. Moltes gràcies. Moltes gràcies, president del Consell de Treball Econòmic i Social de Catalunya, secretari d'Economia, membres del CETESC i tota la resta de persones que ens acompanyeu en aquest acte de presentació de l'informe L'estoc de capital a Catalunya, el paper de la inversió pública i l'oportunitat dels fons Next Generation que heu elaborat. Com veieu, l'agenda m'obliga a fer la meva participació en l'acte d'avui amb aquesta connexió i la secretària d'Economia us podrà acompanyar en tot l'acte després de la meva intervenció. Voldria començar fent un agraïment a la feina del CETESC. La feina no només en el que fa referència a la tasca quan fem projectes normatius dels informes que presenta el CETESC, sinó també en tots aquells altres àmbits en què l'avaluació, l'orientació que ens dona el govern és importantíssima pels reptes que tenim sobretot davant de la situació provocada per la pandèmia, però que tenim com a país. Ho vaig poder avançar en el president, en Antoni Mora, quan va prendre possessió de la presidència del CETESC, que a principis d'any vivim un context de crisi profunda amb unes conseqüències a causa de la pandèmia, econòmiques, socials i també des del punt de vista emocional per molta gent, enormes. I si ens en volem sortir, i estic convençut que ens en sortirem, però la clau és sortir-nos-en sense deixar ningú enrere, sortir-nos amb un model econòmic, amb un model productiu que generi més benestar, més prosperitat i ens permeti també garantir uns serveis públics de qualitat. En aquest sentit, per aconseguir això és importantíssim comptar amb l'expertesa, comptar amb el coneixement del CETESC. Crec que tots som conscients de la situació en la que estem, provocada per la pandèmia, com ha afectat a l'economia catalana. De fet, els indicadors de l'evolució del Producte Interior Brut, per exemple, ens situen unes caigudes històriques que ens hem de remuntar fins i tot a quan no hi havia estadístiques oficials i, per tant, hauríem d'anar a estimacions que han fet els historiadors econòmics per trobar caigudes similars del Producte Interior Brut en un sol exercici. Però no només aquest indicador, d'altres que són molt més visibles en la realitat del nostre dia a dia, com l'augment de l'atur, l'augment de les persones que tenim en ERTO, però també l'augment de les necessitats en l'àmbit alimentari, en l'àmbit d'habitatge, de tantes i tantes llars. Havíem començat a deixar enrere, per una part molt important de la població del país, la crisi de l'any 2008, i la pandèmia ens ha retornat a molta gent i a una part de la població una mica a la casella de sortida. Aquesta crisi és cert que no respon a un origen
endogen de la pròpia activitat econòmica, sinó que és un xoc extern a l'economia, un xoc sanitari que ha provocat una alteració sense precedents. I això ens situa també en la clau de sortida. La clau de sortida d'aquesta crisi no pot ser repetir les pautes amb les que es va sortir de la crisi del 2008, marcades per l'austeritat, per una voluntat d'un equilibri dels comptes públics que sacrificava no només el creixement futur, sinó el manteniment de l'estat del benestar, sinó que hem de sortir d'una manera absolutament diferent, amb forta inversió pública, amb un paper actiu de les administracions públiques, si em permeteu potser una excessiva simplificació, però perquè ens entenguem els que avui som aquí, amb una sortida de tipus keynesià, estimulant l'economia des del sector públic. Tenim alineades moltes de les institucions que marquen el perímetre de fins on pot arribar la política econòmica que podem prendre des dels parlaments, des dels governs, el suport del Banc Central Europeu, no només en el deute públic, sinó també en l'àmbit de l'estabilització del mercat de capitals i del mercat bancari i sobretot el que ha estat l'oportunitat dels fons Next Generation que centren aquest estudi, que per tant seran absolutament interessant aquest estudi per l'estratègia que hem de seguir en l'àmbit de l'aplicació dels fons. I aquí voldria fer un apunt important. Aquest estudi fa referència a l'estoc de capital, per tant, a la inversió. I aquí és on hem de destinar els fons Next Generation. Ens equivocaríem i s'equivocaria el govern de l'Estat si orienta aquests fons al que és una despesa corrent que després haurà de ser, un cop s'hagin esgotat els fons, haurà de ser suplida pel pressupost ordinari, ha d'anar a una inversió que permeti no només la posada al dia de serveis públics, la modernització, sinó sobretot ha d'anar també a una transformació del model productiu, de fer-lo molt més resilient, molt més adaptat als grans reptes que ja teníem però que la pandèmia ha accelerat. El repte de combatre la desigualtat creixent a la nostra societat, els reptes de la digitalització, de la robotització també de molts processos productius, dels canvis que hi ha hagut a la manera de produir, de consumir, de distribuir béns, serveis i mercaderies i també, evidentment, els reptes de la transició climàtica. Per tant, transformar. I aquest és el repte que tenim els governs al conjunt de la Unió Europea. El govern de Catalunya hem estat treballant al llarg d'aquests darrers mesos, tant internament com també tant amb el que ha estat el grup d'experts, com amb els agents econòmics i socials, i evidentment el FETESC també hi ha de tenir un paper. Dibuixem 4 eixos principals en els que haurien i en els que treballarem i on hem presentat projectes i propostes per encaminar el que han de ser aquesta transformació gràcies als fons Next Generation. En primer lloc, l'eix del que podíem anomenar l'economia per la vida, relacionat en l'àmbit de la salut, en l'àmbit de l'alimentació, en l'àmbit de l'agricultura, en l'àmbit de la protecció social i de l'habitatge. El segon eix on hem de poder canalitzar aquests projectes és tot el relacionat amb el procés de digitalització dels sistemes productius, també de l'administració pública, de les organitzacions d'iniciativa social i del teixit empresarial del nostre país. En tercer lloc, la transició, fer front als reptes en l'àmbit climàtic i, per tant, afrontar una transició energètica que ens permeti ser molt més eficients en l'ús de l'energia, apostar clarament per les energies renovables i per una transició justa. La transició energètica ens provoca un canvi que es situa en moltes indústries del nostre país, fonamentals com l'automobilística, la indústria química, tota la indústria agroalimentària, en reptes molt importants que transformen la manera de què produïm, de com ho produïm, de com ho distribuïm i, per tant, aquesta transició ha de generar guanyadors, no ha de generar guanyadors i perdedors, ni en termes de sectors econòmics ni en termes territorials. I, per tant, aquí caldrà fer un esforç important. I, finalment, la societat del coneixement. No serem competitius si basem una economia en base a uns costos laborals baixos. En un context de globalització econòmica, si féssim aquesta aposta, ens estaríem equivocant i condemnaríem el nostre país a una major desigualtat i una pobresa potencial molt més gran, sinó que hem de basar-nos en la societat del coneixement, en la innovació, en la transferència tecnològica, i aquí cal un rol important des de l'administració pública a través d'aquesta idea de concebre la Generalitat com un verdader estat emprenedor, que
aporti aquest capital pacient a través d'instruments pressupostaris, d'instruments dels fons europeus, de la banca pública o d'instruments d'inversió que permeti aquest treball en base a canviar l'economia en base a la societat del coneixement. I això ho hem de fer amb tota la força i amb totes les funcions. I en aquests moments a ningú se li escapa que la situació actual de govern en funcions limita la capacitat i, per tant, necessitem, quan abans millor, la posada en marxa del nou govern de la Generalitat de Catalunya, fruit de les eleccions del 14 de febrer. La provisionalitat no és la millor manera de poder encarar reptes com aquests i, per tant, sí que us vull expressar el meu compromís també en poder resoldre aquesta situació el més aviat possible i que tinguem un govern amb plenes funcions quan abans millor. Per fer tot això, per exigir a l'Estat també que el màxim de fons europeus vinguin a Catalunya, però també que tinguem la capacitat de destinar aquests fons allà on realment tenen més capacitat transformadora i que de seguir acompanyant amb un nou pressupost el que ha de ser aquesta política econòmica expansiva, que és el que cal ara en un moment de recessió, el que cal encara en un moment en el que tenim encara una situació comparada amb finals del 2019 d'una caiguda de l'activitat econòmica, especialment en aquells sectors relacionats amb la mobilitat internacional, amb l'atenció a les persones, de serveis mercantils cap a les persones. Per tant, vull agrair de nou, i amb això acabo, agrair de nou al FETesc la vostra tasca, agrair aquesta contribució que ens dona una base molt sòlida per poder defensar precisament l'orientació transformadora que han de tenir els fons europeus. Moltes gràcies i molt bon dia a tots. Moltes gràcies, senyor Aragonès, per les seves paraules i per la seva intervenció. Ens hauria agradat que estigués aquí present, però en tot cas rebem l'escalfor de les seves paraules i l'empenta per tirar endavant aquesta nova etapa del Consell. Moltes gràcies. Moltes gràcies, president, i m'haureu de disculpar perquè l'agenda m'impedeix poder continuar en tot aquest acte, però com el FETesc, en el Govern de Catalunya treballem en equip i amb la presència de la secretària d'Economia podrem seguir treballant tots aquests temes. Moltes gràcies, bon dia. Bon dia. Bé, continuem l'acte. Com a president del Consell, per mi és un orgull poder dirigir-me a vostès la presentació d'aquest informe. El nostre Consell, com a òrgan assessor del Govern i també com a institució que plega les opinions compartides i consensuades de les organitzacions socials més representatives del món econòmic i del treball, presenta avui aquest informe en moments encara d'incertesa, però segurament també de confirmació que comencem a sortir d'una etapa nefasta per la nostra societat. Quan el procés de vacunació avança ràpid, i encara voldríem que ho fes molt més, l'esperança dels fons Next Generation com a estímul de polítiques diametralment oposades, que cal que ho siguin, a les de la sortida de l'anterior crisi, si és que ho havien fet del tot, aquesta sortida, motiva una bona part d'aquest informe. Un informe amb anàlisi tècnic rigorós en un context econòmic i social on la reactivació econòmica i la cohesió social cal que siguin un binomi indestriable i objecte central de les decisions de qualsevol administració. Un temps d'esperança obligada i que, com les ensenyances de la crisi múltiple produïda per la pandèmia, ens obliga a replantejaments de marcs mentals i polítics, a definir l'essencial, a fer esforços pel consens i on el diàleg social, amb majúscules, és una eina imprescindible a utilitzar i a posar al centre de l'escenari. Al nostre món, economies com la xinesa comencen a evidenciar una recuperació clara i el canvi de govern als Estats Units mostra com pot ser necessari un gir quan la salut de les persones, l'economia i el sentit comú, fins i tot, estan en perill. L'informe que desplegarà el meu company a la taula, en Ricard Bellera, recomana fermament la necessitat de coordinació entre administracions per la gestió i la concreció dels plans i projectes on es destinin aquests fons europeus. No ens haurien de permetre més retards i esgotar dates, calendaris electorals o polítics no haurien de marcar decisions imprescindibles per fer útil i fecund el camí cap a la recuperació. Equilibri territorial i sectorial,
actuacions que promoguin el manteniment i generació d'ocupació de qualitat, l'augment de la productivitat, l'èmfasi en les pimes, la transició cap a un model de producció sostenible amb la conservació del planeta i una digitalització de l'economia acompanyada ineludiblement de l'accés i capacitació de la ciutadania per no excloure ningú. Uns fons que caldria enfocar a sectors tractors de l'economia, a la indústria, a l'R+D+I, però també als sectors que teixeixen el país i que cal reimpulsar. Uns fons que han d'anar lligats a l'enfortiment del sistema educatiu, del sistema de salut, de l'atenció a les persones dependents, de la formació professional. Queda demostrat que l'atonia de la inversió pública en la sortida de la crisi anterior va provocar més desigualtats i més estancament en un país com el nostre, ple de constructores i constructors de projectes empresarials i de desenvolupament a l'alçada de qualsevol altre punter d'Europa o al món. El Consell de Treball Econòmic i Social de Catalunya, el CETESC, valora com a imprescindible que existeixi un retorn social de les inversions, que es garanteixi un marc de participació als agents socials i que es posi en el centre la concertació territorial. Transparència, planificació i avaluació de resultats seran també elements que cal impulsar. La institució, el Consell, també pot, i ho proposem, jugar un paper com a òrgan de seguiment i avaluació, col·laborar en el disseny de la gestió dels fons, aportar criteri a la selecció de projectes. La força d'aquest Consell, del CETESC, radica en el consens entre organitzacions que la conformen, les més representatives en l'àmbit del treball i l'economia. Aquestes, entre d'altres, són les nostres consideracions i recomanacions. Cal avançar per les persones, per la ciutadania i guanyar un present que no ens permet no aplegar consensos i voluntats. El nostre país, la nostra gent, s'ho mereix. Gràcies. Li cedeixo la paraula al ponent, en Ricard Bellera. Gràcies, president. Benvolguts i benvolgudes. Al llarg de la propera mitja hora us presentarem l'informe, l'estoc de capital a Catalunya, el paper de la inversió pública i l'oportunitat dels fons Next Generation. Com el seu títol indica, l'objectiu central d'aquest informe, aprovat per unanimitat pels membres del CETESC, és el d'ajudar a orientar les inversions dels fons coneguts com Next Generation. Per tal d'assolir aquest objectiu, es realitza una anàlisi del procés d'acumulació de capital per habitant a Catalunya al llarg dels darrers anys per distingir les febleses i les oportunitats existents. Comencem, si us sembla, amb una breu introducció al plantejament metodològic. L'elaboració de l'informe va començar amb una àmplia revisió bibliogràfica, de la qual us farem 5 cèntims, per identificar els principals models. En segon lloc, es va procedir a una explotació estadística mitjançant la qual es va analitzar l'evolució de l'estoc de capital net per càpita de Catalunya respecte als països més rics de la Unió Europea dels 27. Tant de la Unió Europea dels 27 com a nivell d'Espanya i en un període de 1995 fins a l'any 2016. Aquesta anàlisi es va realitzar per sectors institucionals, per tipologia d'actius i també per branques d'activitat. Per tal d'aprofundir-la i orientar les consideracions i recomanacions, el grup de treball del CETESC va gaudir de la compareixença d'experts en la matèria com els senyors Javier Doz i Josep Puixeu, del Comitè Econòmic i Social Europeu, amb la senyora Natàlia Mas, avui present, secretària d'Economia del Departament de Vicepresidència i Economia i Hisenda, del senyor Joan Romero, conseller delegat d'Acció, i també de la senyora Sandra Jiménez, secretària executiva d'Acció. A tots ells els volem fer arribar des d'aquí el nostre sincer agraïment pel seu suport i compromís amb el CETESC. Abans de començar amb l'informe, permeteu-me que us recordi que al capítol primer trobareu un resum executiu que recull els seus elements i trets distintius. El propi informe s'articula en 4 parts. En primer lloc, revisa el context dels fons europeus, per passar després a sintetitzar els elements distintius de la literatura econòmica sobre el paper del procés d'acumulació de capital en el creixement de les economies. En tercer lloc, ofereix l'anàlisi de l'evolució de l'estoc de capital net per habitant a Catalunya en relació als països més rics de la Unió Europea i també a l'estat espanyol, per finalment passar a donar pas al resum de l'aparell de consideracions i recomanacions que el CETESC aporta al govern en relació al disseny, gestió i execució dels projectes d'inversió vinculats als fons.
En aquesta presentació mantindrem aquesta estructura i començarem doncs, per traçar de manera breu els elements més destacats dels fons Next Generation. En la part en la qual introduirem els principals resultats de l'estudi que s'ha fet, compartirem amb vosaltres una sèrie de diapositives amb gràfics que us donaran més informació de fons. Comencem, doncs, com us dèiem, per presentar una miqueta el rerefons institucional dels fons Next Generation, que, com sabeu, són la principal reacció de les institucions de govern de la Unió Europea a la pandèmia de la Covid-19 i als estralls que ha produït tant a nivell social com econòmic. Es distingeix de les mesures amb les que es va respondre a la crisi del 2008, coneguda com la Gran Recessió, perquè en aquesta s'ha recorregut a mesures d'estímul, com deia el president en funcions, a mesures de caire més keynesià. En el curt termini, aquestes han estat la flexibilització dels objectius de dèficit i deute públic en el marc de la suspensió del Pacte d'Estabilitat i Creixement, però també la injecció de liquiditat mitjançant el Banc Central Europeu a través del programa de compra d'emergència pandèmica. El compromís amb el creixement a mig termini s'ha fet efectiu mitjançant el marc financer plurianual 2021-2027, aprovat el juliol passat i dotat amb més d'1 bilió d'euros, però també mitjançant el Next Generation, que suma altres 750.000 milions d'euros. Per tant, ens posem a la vora gairebé dels 2.000 bilions. El Next Generation ha estat dissenyat específicament per afrontar els estralls socioeconòmics de la pandèmia, com us deien, i es doten de 390.000 milions en forma de transferències als estats i 360.000 en forma de préstecs que es finançaran amb deute a llarg termini. El gruix d'aquests fons, 672.500 milions, s'articularà mitjançant el mecanisme de recuperació i resiliència, tot i que inclou també altres plans com el REACT-EU amb una dotació inferior. Aquest mecanisme finançarà despeses no recurrents, com ens explicava el senyor Pere Aragonès, que suposin un canvi estructural i tinguin un impacte durador sobre la resiliència econòmica i social, la sostenibilitat i la competitivitat a llarg termini i també l'ocupació, prioritzant reformes i inversions que donin suport a la transició sostenible per afrontar el canvi climàtic i la transició digital. Del total dels fons Next Generation es destinen a l'estat espanyol entre 2021 i 2023, prorrogable 2026, 140.000 milions d'euros, dels quals 72.000 milions en forma de transferències i, per tant, sense incrementar el deute públic en una iniciativa europea que, com us dèiem, introdueix un canvi significatiu en el que són les polítiques de la Unió Europea. Durant aquest darrer període, en què s'anunciaven aquests fons Next Generation, l'octubre de 2020, el govern d'Espanya presentava ja el Pla de Recuperació, Transformació i Resiliència, que s'ha de revisar ara i abans d'enviar-ho a Brussel·les abans del dia 30 d'abril, i a Catalunya es presentava al juliol el Pla de Reactivació Econòmica i Protecció Social elaborat per la Comissió Coreco i que està integrada pels departaments de la Generalitat de Catalunya. Pel que fa al diàleg social, ja al juliol de 2020 es va signar també l'Acord Nacional de Bases per a la Reactivació Econòmica en Protecció Social per part del govern, de les organitzacions empresarials i també dels sindicats més representatius. Fem dues pinzellades del rerefons que ens dona la literatura econòmica tant en la seva vessant teòrica com també més pràctica. Trobareu aquests resums al capítol 3 de l'informe. Pel que fa a la literatura teòrica, aquesta ha reconegut el paper fonamental del procés d'acumulació de capital en el creixement de les economies, tant a curt termini, pel multiplicador keynesià de la demanda agregada, com a mig i llarg per esdevenir el propi procés d'inversió i acumulació d'estoc un generador de progrés tecnològic. Permeteu-me fer un breu incís per resumir, abans d'entrar en matèria, el concepte d'estoc de capital, que no és un concepte senzill. Estoc de capital és el conjunt d'actius que poden ser reproduïts i utilitzats per a produir-ne d'altres. L'estoc de capital privat, us dono uns exemples, entre altres inclouria totes les infraestructures no residencials, locals, industrials, comercials, oficines, i també tota la maquinària, equipaments, vehicles, instruments disponibles per a la producció. En el cas del estoc de capital públic, inclouria, per exemple, les infraestructures viàries, ferroviàries, portuàries, urbanes o també, per què no, les escoles, hospitals o també d'altres intangibles.
La literatura ens diu que la iniciativa pública és clau per assolir un nivell òptim de progrés tecnològic perquè existeix una diferència significativa entre el producte privat i el producte social de la inversió privada. Aquesta fa que els mercats competitius no mantinguin per si sols la inversió en el nivell que seria òptim en termes socials. La intervenció pública és necessària per tal d'assolir un nivell òptim de progrés tecnològic. La planificació i execució de determinades inversions des de l'esfera pública es legitimen especialment si la presa de decisions és col·lectiva amb la participació dels diferents interessos afectats i els agents socials que els representen. Abans de passar a compartir amb vosaltres la part, diguem-ne, central de l'informe, fem també dues pinzellades de les principals conclusions que ens donen els estudis empírics. Aquests constaten l'existència d'un efecte multiplicador positiu de la inversió pública. Aquest efecte multiplicador es manifesta en primer lloc per l'efecte tractor de la inversió pública sobre la inversió privada, però també per la creació d'ocupació. Recentment, el Fons Monetari Internacional estimava que en el context actual, en el termini de 2 anys i depenent de si supera més o menys el grau d'incertesa, la producció podria augmentar en fins a un 2%, mentre que l'ocupació podria incrementar-se entre un 0,9 i un 1,5%, repeteixo, per cada punt de PIB que augmentés la inversió pública. Aquest efecte multiplicador tendeix a ser més elevat en contextos recessius quan la iniciativa pública alimenta les expectatives de creixement i facilita així generar la confiança necessària perquè s'activi la capacitat productiva infrautilitzada, que és la situació en la que ens trobem actualment. També afavoreix l'efectivitat si la inversió es finança amb deute públic a curt termini i no amb impostos i si es materialitza en infraestructures troncals o si el finançament s'assumeix de manera mancomunada, com és el cas dels fons Next Generation. La literatura econòmica dona també relleu a la necessitat de fer front a les exigències de qualitat en els processos de selecció i avaluació dels projectes d'inversió pública. Ho avançava el president en funcions, ho avançava també el president del CETESC, per tal d'evitar així que es redueixi o fins i tot s'anul·lin els rendiments d'aquesta inversió i també, el que és molt important, és adaptar la capacitat de gestió administrativa al propi volum de fons. Ara entrem en la part central de l'informe i compartirem amb vosaltres unes diapositives que ens han preparat molt amablement l'equip del CETESC. A veure si ho aconseguim. Penso que és aquí. Share. Vale. Bueno. Confirmeu que s'estigui veient bé? Sí? Perfecte. Bueno, doncs ara entrem en la part central de l'informe, que és la tercera part d'aquesta presentació, en la que presentarem breument els principals resultats. Comencem per analitzar l'evolució de l'estoc de capital i el seu vincle amb el PIB per càpita i, per tant, també amb una manera de mesurar el benestar. Com veiem al gràfic de l'esquerra, en el període analitzat s'ha produït una convergència amb Europa pel que fa a l'estoc de capital en termes reals, això és descomptant l'efecte dels preus, però no necessàriament en termes nominals. Malgrat aquesta millora, que ho podem apreciar, al gràfic de la dreta, aquesta convergència no s'ha traduït a partir de la irrupció de la gran recessió, el 2008, en una reducció dels diferencials del PIB amb els països més rics de la Unió Europea. Es trenca, així, un vincle que havia persistit des de la segona meitat dels anys 80 en l'economia catalana, on la convergència cap als nivells d'estoc de capital per càpita de les economies més riques de la Unió Europea s'acompanyava també amb un procés de convergència dels nivells de benestar expressats pel PIB per càpita. Si en la darrera fase expansiva, iniciada el 2014, i aturada per la Covid-19, l'estoc de capital seguia equiparant-se amb els nivells dels països més rics de la Unió Europea dels 27, fins i tot superant-lo en un 2%, això, malauradament, no es traduïa en una millora del nivell de benestar per l'habitant que ens apropés a aquestes economies. Fins i tot es produïa una divergència, situant-se, segons les darreres dades disponibles, en un 7% per sota. Aquesta evolució ens indica la necessitat de millorar la qualitat i composició de la inversió per tal d'obtenir un millor rendiment de capital instal·lat.
més estoc de capital per càpita, per si sol, per tant, no garanteix una millora dels indicadors de benestar ni tampoc dels de cohesió, sinó que pot produir-se en paral·lel a una minva d'aquests si no es garanteix la deguda qualitat. En aquest segon gràfic mostrem com l'informe presenta també l'anàlisi de l'evolució d'estoc de capital per sectors institucionals, després veurem també per tipologia d'actius i per branques d'activitat. Però en el primer cas, això vol dir per sectors institucionals, els dos gràfics que teniu en pantalla us mostren l'evolució i distribució de l'estoc de capital en funció de la seva composició per a aquests sectors institucionals. Com podem apreciar, el creixement econòmic dels darrers 40 anys s'ha produït amb una acumulació de capital més intensa en la capitalització del sistema productiu privat no residencial, poso exemples per poder-ho visualitzar, per exemple, hotels, locals comercials, però també maquinari, amb un pes que ha passat del 26,1% l'any 1978 al 44,9% el 2016. En aquest període, el capital públic per habitant, això vol dir infraestructures viàries, portuàries, escoles, hospitals, ha augmentat d'una manera més moderada del 7,4% al 11,8%. Finalment, l'estoc d'habitatge privat, propietat tant d'empreses com també de les llars, ha crescut per sota de la mitjana i ha perdut pes sobre el total, com podeu apreciar en el gràfic de la dreta. La reducció del creixement anual de l'estoc de capital per habitant es produeix així com a conseqüència de l'alentiment i reducció, a partir de 2012, de l'estoc públic. No s'havia viscut un retrocés d'aquesta magnitud des de finals dels anys 70. Aquest retrocés es deu a les polítiques de consolidació fiscal com a contrapartida al rescat bancari. De fet, la inversió bruta realitzada en la darrera fase expansiva no ha estat suficient per cobrir el procés de depreciació de l'estoc de capital, ja sigui per envelliment dels equipaments, per la obsolescència de les tecnologies. I si l'impacte negatiu es produeix en els actius materials, ho fa de manera encara més acusada en els actius intangibles de l'administració pública, amb una minva significativa de la dotació en recerca i desenvolupament per habitant. Un dels elements que estarien limitant les possibilitats de creixement de l'economia catalana en l'actualitat seria així l'atonia de l'estoc de capital públic. El volum i la qualitat dels serveis que s'ofereixen, tant a les llars com a les empreses, es podria veure afectat si no recuperen les taxes de creixement de l'estoc de capital públic, al no aprofitar els seus efectes multiplicadors que doten de resiliència al sistema productiu i permeten lluitar contra les desigualtats. Anem a la següent diapositiva. Passem ara de l'anàlisi per sectors institucionals a anàlisi per tipologia d'actius. Aquí veiem com el procés de convergència amb els nivells d'estoc de capital per càpita dels països més rics de la Unió Europea es produeix en la majoria de les 5 grans categories reflectides d'actius. Catalunya disposa avui d'una estructura, si comparem les 3 columnes d'actius relativament equiparable amb aquella que s'observa a la Unió Europea del Nord. Com a elements diferencials, dins els actius relatius a la maquinària i equipaments, que és la que trobeu en color salmó, aquí es trasllada el pes més elevat per un costat a Catalunya dels equips TIC, però un pes menor de la resta d'elements, així també com un volum inferior per la inversió en recerca i desenvolupament que trobareu en el blau més clar. Si anem a la taula, aquesta taula ens recull per tipus d'actius i ens mostra la distància amb els països més rics de la Unió Europea al llarg del període estudiat, que com us recordo és de 1995 fins a l'any 2016. Destaca aquí el desavantatge persistent que mostra l'economia catalana, per un costat en la dotació de capital per càpita en estructures residencials, per exemple habitatges, maquinària i equips no TIC i en equips de transport que es mantenen en termes mitjans dels anys 2014 al 2016 entre el 8 i el 9% per sota dels països de la Unió Europea del Nord. En els 3 casos, aquest desavantatge relatiu ha empitjorat des de l'any 2017. Per una altra banda, la dotació de capital per habitant d'actius de la propietat intel·lectual i d'actius cultivables del sector agrari
mantenen un desavantatge respecte de la Unió Europea Nord més elevat, al voltant del 13 i del 37% respectivament, en termes mitjans, com us dèiem, dels anys 2014 a 2016. El desavantatge en els actius de la propietat intel·lectual respon principalment a la menor dotació de capital per habitant en recerca i desenvolupament, tot i que s'està produint una reducció d'aquestes distàncies. Es partia d'un retard molt important en la inversió acumulada en aquest tipus d'actiu, que subratlla la necessitat d'un esforç inversor important per convergir els valors dotacionals dels països més rics de la Unió Europea. Passem ara a l'anàlisi per branques d'activitat econòmica. L'informe posa de manifest que, com passa en l'anàlisi per actius, Catalunya té també d'entrada una distribució de l'estoc de capital en branques d'activitat econòmica que és equiparable a la dels països més rics de la Unió Europea. Tanmateix, les activitats de promoció, gestió i construcció d'estructures residencials i no residencials concentren a Catalunya una proporció més reduïda de l'estoc de capital que en els països de la Unió Europea Nord, això és del 48,2% en relació al 55,2% respectivament. Un segon element a destacar és el menor pes dels serveis de les administracions públiques i serveis d'atenció a les persones a Catalunya, del 15,3%, que a la Unió Europea del Nord és del 16,5%. Una distància, però, que hem de dir, s'ha anat reduint amb el temps. Un tercer element és el pes més elevat de l'estoc de capital invertit en la indústria manufacturera a Catalunya que en l'agregat dels països de la Unió Europea Nord. Però, a la vegada, s'observa que Catalunya disposa d'una proporció més elevada de l'estoc de capital invertit en les branques d'alimentació, begudes i tabac, en l'agregat de les branques de coqueries, refinació de petroli, indústria química i fabricació de productes farmacèutics, però alhora té menys inversió acumulada en les indústries de fabricació de màquines, equipaments de transport, que tenen un pes més elevat a la Unió Europea del Nord que a Catalunya. Us oferim a continuació dues taules, i amb això haurem ja acabat el que és la part central de l'informe, on hem recollit les branques d'activitat on Catalunya mostra un avantatge o un desavantatge respecte als països més rics de la Unió Europea dels 27. Tot i l'estructura equiparable amb la Unió Europea més rica, Catalunya manté importants divergències en els nivells d'estoc de capital per habitant de què disposen les diferents branques. Hem identificat 12 grups de branques d'activitat, d'un total de 22, que mantenen, com a mínim des de l'any 1995, un nivell de dotació de capital per habitant superior a la mitjana dels països de la Unió Europea del Nord. D'aquestes branques hi ha que, a més de l'avantatge relatiu en la dotació de capital per càpita, tenen una productivitat conjunta dels factors relativament elevada, d'acord amb un estudi anterior realitzat també en aquesta casa, al Consell de Treball Econòmic i Social de Catalunya, a l'any 2018. Són els casos de les activitats industrials que veiem en pantalla i podem veure com ha augmentat la distància amb la Unió Europea del Nord de l'estoc de capital i com en alguns casos, això ho teniu a la columna de la dreta, així queda recollit també en la productivitat total dels factors, que és més elevada. Disculpeu, a la columna de la dreta teniu la productivitat dels factors i teniu els diferents paràmetres que mesuren la distància de la columna segona a la setena. Anem a la part dels desavantatges. Pel que fa a les branques que mostren un desavantatge respecte a la Unió Europea rica, com us dèiem, tenim fins a 8 branques de les 22 en què es distribueix l'estoc de capital analitzat, que han mantingut des de la segona meitat dels anys 90 una dotació de capital per habitant clarament inferior a la disponible en les economies més riques de la Unió Europea. Una part important d'aquestes són activitats amb una productivitat conjunta dels factors de producció relativament elevada i que, per tant, comporten l'oportunitat d'adreçar-hi nous projectes d'inversió per elevar així la productivitat conjunta del nostre sistema productiu. És el cas de les 3 activitats industrials: maquinària, equipament de transports i altres manufactures, reparació i instal·lació de màquines i equips, totes elles relacionades amb el procés de disseny, fabricació de maquinària, però també l'activitat de serveis, activitats professionals, científiques i tècniques i activitats de serveis administratius i de suport. També es manté, com es veu a aquesta taula, amb una dotació de capital per càpita inferior a aquella de la Unió Europea del Nord, l'estoc acumulat en l'agregat de la construcció i activitats immobiliàries, que empitjora la seva posició relativa des de l'inici de la crisi financera l'any 2008
i també l'estoc acumulat en l'agregat de l'Administració Pública i Defensa, Seguretat Social obligatòria. Permeteu que traiem la pantalla, perquè ara ja passem a presentar-vos. Es torna a veure els escenaris? Sí? Perfecte. Llavors, tornem, després d'aquesta petita immersió en dades, a presentar-vos el que són les principals consideracions i recomanacions del Consell de Treball i Econòmic Social de Catalunya. Recomanarem, per començar, els objectius principals i les finalitats, tal i com els situa el nostre referent europeu en aquest àmbit, que és el Comitè Econòmic i Social Europeu, que, com us hem explicat abans, vam tenir també la sort de comptar amb dos consellers en el grup de treball que va desenvolupar l'informe i també aquestes consideracions i recomanacions. Els objectius que planteja el CESE, com li diem abrejat, s'articulen al voltant de 4 conceptes. Primer de tot, la cohesió, no solament social i econòmica, sinó també territorial, això és molt important a nivell europeu. La recuperació, això vol dir mitigar l'impacte, els efectes, els estralls socials i econòmics de la crisi en el nostre teixit social i també teixit econòmic, i la transició del model productiu davant els reptes climàtics i també de la digitalització, que s'ha d'acompanyar per tal de garantir que no solament enfrontem una transició, sinó que, a més, aquesta transició sigui una transició justa i socialment sostenible. El CESE també situa les finalitats dels fons que han d'assolir una Europa climàticament neutra al 2050. En aquest sentit, hem de recordar que el 2050 està a tocar, i també donar estabilitat i sostenibilitat al creixement mitjançant més i millor ocupació. A continuació, us resumim els 3 blocs de recomanacions que fem des del CETESC. El nostre president ha avançat unes poques, les fem una miqueta més en detall. És la part que és la nostra aportació essencial al govern de Catalunya per facilitar una millor i més eficient aprofitament dels fons de Next Generation, i, si us sembla, començarem per les recomanacions del CETESC pel que fa a la gestió eficaç i eficient dels fons. En relació als criteris de selecció dels projectes, pensem, des del CETESC, que s'ha de valorar el seu retorn econòmic, social i mediambiental. Així, s'ha de poder mesurar el seu impacte sobre l'ocupació i la seva qualitat, no qualsevol ocupació, i també l'efecte palanca sobre la inversió total i sobre l'estoc, també l'efecte palanca sobre l'estoc de capital públic i privat. En segon lloc, pensem que per garantir una gestió eficient dels fons cal definir d'una forma clara i transparent el marc administratiu que s'encarregarà de la seva gestió, així com, molt important, garantir una capacitat administrativa suficient amb els recursos necessaris per assolir un màxim d'eficiència i qualitat en la gestió. Aquí la perspectiva que tenim amb les retallades a partir de l'any 2012 no és necessàriament òptima per poder gestionar un volum important de fons com el que previsiblement ens arribarà. Una altra clau per l'eficiència dels fons és la transparència en la planificació i avaluació dels projectes d'inversió que haurien de respondre a les indicacions de l'instrument de suport tècnic aprovat pel Parlament i el Consell Europeus mitjançant estudis de viabilitat, l'execució, d'avaluació i també dels projectes presentats. Pensem també que és necessari establir un marc de cooperació administrativa a diferents nivells, tant des de la perspectiva transnacional com entre comunitats autònomes i també entre administracions locals per aprofitar els efectes transfronterers en el retorn de les inversions. Considerem també fonamental que el principi d'associació que s'hauria de traslladar a la gestió dels fons permeti promoure que les reformes proposades es basin en fets i estiguin vinculades a la situació real de l'economia de cada territori. I finalment, en aquest primer bloc, pensem que cal que els projectes es connectin amb altres espais concertats ja existents, com per exemple el Pacte Nacional per la Indústria o el Pacte Nacional per la Societat del Coneixement. I, com avançava també el president, és fonamental que també aquesta concertació es traslladi a la concertació territorial. Anem al segon bloc, on passem del que és la gestió eficaç i eficient dels fons a l'orientació dels projectes d'inversió. En aquest sentit, el CETESC recomana que n'hi hagi un reforç de les competències de prospectiva i d'anticipació en la formació de la població treballadora que impliqui augments de la productivitat a través de la millora contínua de les seves qualificacions. Aquí, permeteu-me que faci un incís, ja fem tard.
Nosaltres, la formació necessita una anticipació a no pas a que són les polítiques d'inversió, perquè necessitem tenir mà d'obra autòctona també que estigui formada. En aquest sentit, tant des dels patronals com també dels sindicats, amb els companys de UGT, estem pendents que hi hagi una fixació el més aviat possible de quins són els sectors de futur, quins són els sectors que s'han de desenvolupar perquè podem a temps començar a formar, ja sigui mitjançant formació contínua o també formació inicial, a les persones per tal que hi hagi un efecte de redistribució mitjançant els salaris en la seva participació posterior en aquests sectors. També proposem que en el plànol de progrés tecnològic es tingui en compte qüestions com la necessitat d'una transició digital de l'administració pública i del teixit empresarial amb l'impuls no tan sols de la indústria 4.0, sinó també el desplegament de la tecnologia 5G. Demanem també que es contemplin projectes en l'àmbit de la salut, els serveis socials i la despesa social, que són àmbits d'inversió amb un elevat efecte multiplicador i que disposen en l'economia catalana d'una dotació de capital per habitant que, com hem vist en aquest informe, és inferior als països més rics de la Unió Europea. En quart lloc, proposem que els fons concedits mantinguin un equilibri i pel que fa a la grandària de les empreses. Això vol dir que donin també cabuda a projectes mitjançant la necessària capil·laritat i la deguda informació per tal d'afavorir també a les petites i mitjanes empreses. I una miqueta en la mateixa lògica, que és també la lògica del CETESC, proposem que els fons concedits mantinguin un equilibri pel que fa a la titularitat de les empreses, això és, per tant, donant cabuda també a projectes que afavoreixin empreses del tercer sector i també el que nosaltres anomenem l'emprenedoria col·lectiva. L'orientació als projectes d'inversió també hauria de potenciar dos darrers blocs importants, la inversió en actius amb un elevat potencial tractor sobre la inversió privada, mitjançant l'impuls de la recerca, desenvolupament i innovació pública i privada, i que disposa d'una dotació capital, com hem vist, per habitant, lluny dels estàndards de la part més rica de la Unió Europea. En aquest sentit, dues propostes: potenciar els hubs de recerca a través de projectes que millorin la seva dotació financera per tal de facilitar la transferència de projectes i coneixements al mercat, i la consolidació i creixement de startups i pimes. I, en segon lloc, potenciar programes d'atracció, però també de retenció molt important de talent. Per una altra part, els fons europeus han de potenciar projectes d'inversió en branques d'activitat amb productivitat elevada que generin ocupació amb dèficit d'estoc de capital. Permeteu-me que assenyalem un altre aquest punt perquè és probablement l'aportació més concreta, més pragmàtica, més directa que podem fer-li al govern. En aquest sentit, l'informe, com ho hem vist, ha detectat una deficiència persistent al llarg del temps en la dotació de capital de 3 branques d'activitat industrial: maquinària, equipament de transport i altres manufactures com la reparació i instal·lació de maquinària i equips. Totes elles d'elevada productivitat conjunta dels factors, el que vol dir que si recuperem aquesta distància que tenim amb els països més rics de la Unió Europea, generem més productivitat que podem redistribuir també mitjançant millors salaris, mitjançant un millor retorn a les empreses que es pot traslladar també fer efecte palanca sobre la inversió privada. I pel seu potencial d'ocupació s'hauria d'aprofitar els fons europeus per generar un parc d'habitatge públic permanent equiparable al de la majoria d'economies més riques de la Unió Europea per ajudar a corregir el dèficit observat en l'estoc de capital per habitant de l'agregat del sector de la construcció i el sector immobiliari. Arribem ja al final. Permeteu-me que us traslladi breument una darrera proposta que fem de tipus genèric per part del CETESC sobre el paper que pensem ha de jugar o pot jugar el propi CETESC i els agents socials i membres que en formen part. Pensem que seria interessant considerar l'oportunitat que el CETESC creés un òrgan de seguiment i avaluació que estableixi un diàleg amb altres òrgans de l'administració i que, entre altres qüestions, pugui incidir en 3 aspectes. En primer lloc, col·laborar en el disseny de la gestió dels fons. En segon lloc, aportar criteri a la secció de projectes i, finalment, fer una avaluació, tal com se'ns proposa des d'Europa, independent i també un seguiment de l'execució dels projectes. I ara ja acabem amb una part molt important, que és la part de l'agraïment, i aquesta no la podem fer, a veure un segon, aquí, share, no la podem fer sense posar els noms, ara no vol, disculpeu, aquí. Sí, posem fi a la presentació, doncs agraïm-vos la vostra paciència perquè l'heu tinguda, els que heu aguantat fins ara, perquè és un informe
molt tècnic, molt útil i molt pragmàtic, però de tipus molt tècnic, i també la bona feina realitzada per les diferents persones que han participat no solament en l'elaboració d'aquest informe que teniu en pantalla, sinó també a l'hora de preparar aquesta presentació. En aquest sentit, una cosa que sí que volem fer és explícit el nostre agraïment als dos autors de l'informe, els economistes David Mallafré i Matías Vives. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Bellera. Gràcies per la rigorosa i compacta, utilitzo els mateixos adjectius que abans, explicació i desplegament d'aquest informe, que com aquestes 111 pàgines i recomanacions concretes i també genèriques, però aborden sobretot l'opinió conjunta i el consens obligatori en el nostre Consell per part de tots els agents socials que el conformen. Si els hi sembla, i agraïm molt una altra vegada la seva presència i connexió, als treballadors i treballadores, als companys i companyes dels mitjans de comunicació, passaríem a obrir un torn de preguntes que ho gestionarem aquí des de la sala. No sé si hi ha alguna pregunta per part dels companys aquí al xat. Sembla que el senyor Gabriel Ubieto, del periòdico. Hola, bon dia, em sentiu? Sí, bon dia, Gabriel. Gràcies. Què tal? Gràcies per la presentació de l'informe. Jo tenia un parell de dubtes. El primer, no sé si ho heu estudiat, a nivell estatal, el president del govern, Pedro Sánchez, va parlar que la inversió dels fons europeus podia comportar la creació d'uns 800.000 llocs de treball. No sé si en aquest informe aquesta inversió en sectors estratègics que heu presentat, s'incorpora també quina potencialitat de creació de llocs de treball podria tenir la inversió dels fons europeus. I després, l'altra pregunta que us volia fer és, no sé si heu estudiat, en cas que el govern i les administracions seguissin les vostres recomanacions, quina millora de la productivitat per hora dels treballadors catalans podria produir aquesta inversió en aquests sectors estratègics. Gràcies. Sí, Gabriel, bon dia i gràcies per les dues preguntes que fas. T'anuncio que tenim també aquí presents els companys d'UGT, el company de Foment i també a PIMEC i Tercer Sector. Llavors, ho dic bàsicament perquè jo li incolomaré la segona pregunta que es vagi preparant a un dels autors de l'informe que tenim aquí també com per situacions com aquestes, que és el David Mallafré, però em temo que la segona pregunta la resposta és negativa perquè entenc que és un tema tècnicament molt difícil de desenvolupar. Sí que et volia contestar la primera, però contesto evidentment com a CETESC i per tant des del punt de vista de les conclusions que ens ha permès fer aquest informe. No hi ha un càlcul específic dels llocs de treball que podrien generar-se mitjançant aquests fons. Tenim les referències del Fons Monetari Internacional que vinculen el PIB als llocs de treball que es podien generar, però no el tenim. Sí que voldríem aprofitar, perquè és un dels elements que hem trobat una certa mancança o una possibilitat de millora, és que en la presentació dels fons Next Generation Catalunya, que està molt ben feta i és molt explícita, sí que es troba a faltar d'alguna manera quins són els objectius a nivell d'efecte palanca sobre la inversió privada, per exemple, però sobretot també a nivell d'ocupació. Són, en bona mesura, projectes que tenen una voluntat de millorar aquest dèficit que tenim en recerca i desenvolupament, són sectors molt tecnificats, però entenem que també l'ocupació que s'hauria de generar mitjançant els fons Generations no solament hauria d'anar als colls blancs, que també, sinó també hauria d'anar, entenem, als colls blaus i sobretot ajudar una cosa que és absolutament fonamental per la capacitat i competitivitat de les empreses i també pel benestar de les persones, que és superar aquest gap important que tenim en baixa qualificació amb Europa, i que situa, penso, per sobre d'un 15%, les persones que tenen solament els estudis obligatoris. Gabriel, no sé si t'he contestat això, jo no sé si el David em diu que no amb el cap, jo penso que no tenim manera de poder situar la millora que tindríem a nivell de llocs de treball amb una eficiència òptima en l'aplicació d'aquests fons. No sé si et dones per satisfet o vols
plantejar la pregunta d'una altra manera. Bueno, si no teniu la xifra, doncs ja la preguntarem en futurs informes. Merci. I tenim una altra pregunta de Pilar Garcia. Hola, bon dia. Jo volia saber si compartiu una mica les paraules de Pere Aragonès, que el fet que no hi hagi govern pot fer que Catalunya vagi tard a l'hora de presentar projectes per accedir als fons europeus. Home, les compartim. Compartim que necessitem tenir un govern el més aviat possible, així ens hem manifestat, com a mínim, la part de la CT és el primer grup i el segon, no? Tant de les patronals com dels sindicats ens hem manifestat clarament perquè necessitem que hi hagi un govern que enfronti el repte que suposa no tan sols aprofitar eficientment aquests fons, sinó també aprofitar-los per canviar un model productiu que té mancances estructurals a nivell de Catalunya des de fa molts anys i que, tot i que tenim alguns sectors on hi ha una forta competitivitat o internacionalització, tenim greus mancances a nivell de mercat de treball, per exemple, per garantir també que la demanda interna es mantingui, amb la precarització de l'ocupació. És el moment de tenir un govern, no és senzill tenir-ho, però tenim un Parlament i, per tant, entenem que el que es tracta és que pugui desenvolupar les seves funcions també. No vaig més enllà, perquè penso que tots sabem del que estic parlant. Gràcies. Sembla que no hi ha més preguntes. Alguna més? Bé, doncs agraïm molt la seva connexió i presència a totes i tots els que sou a la sala i a totes les persones que estan connectades. Aquest informe estarà en breu a la seva disposició i, per tant, doncs, gràcies per compartir amb nosaltres aquesta hora. Com veieu, és un treball tècnicament, torno a dir, m'agrada utilitzar aquest adjectiu, molt compacte, perquè és amb molta força i, per tant, s'ha d'analitzar amb molta tranquil·litat, però el senyor Ricard Bellera ha fet, jo crec, un desplegament molt important i molt interessant i, evidentment, com a CTS estem a la seva disposició quan vulguin per qualsevol pregunta o qualsevol connexió. Torno a dir moltes gràcies i que tinguin una bona setmana de Sant Jordi.